Hola a tothom, què tal? Benvinguts a un nou vídeo. Sí, abans que res, ho esteu veient bé. Estic en un mapa d'Espanya, amb la paella aquí, que això un valencià es posaria les mans al cap de dir, però bueno, però com poseu marisc en aquesta paella, per favor? La paella de debò valenciana és amb pollastre, què més? Mongetes, no? I coses d'aquestes, bueno, no sé què més. Diria, tinc entès. Bueno, el tema és, vinc avui al mapa d'Espanya per jugar d'una manera semblant al que vaig fer als Països Catalans. Bueno, realment no sé en quin ordre penjaré això, però bueno. Però si als Països Catalans em vaig donar un minut i mig per moure'm una mica, a Espanya em donaré 2 minuts, ja que és bastant més gran, i bueno, per poder-me moure una mica més, no? Així que res, comencem i a veure què puc fer en 2 minuts per tota Espanya. Val, els 2 minuts també són per si surto un llocs com aquest, que, que hi ha molt poca informació, suposo que tiro cap aquí, però tampoc sé gaire... A veure si veies algun cartell... Ah, mira, això ens va molt bé. Això ens va molt bé. N234, Teruel, València, Sant Agustín, Barraques. A veure, això és per agafar l'A23, però estem anant per la N234. Doncs busquem. N232, A23 per aquí. N234. I ens diu que aquí sortim per anar a Barraques. Bueno, no, que per aquí és Barraques, N234... Espera, que no sé si m'ho he saltat. I també Sant Agustín, Però fins on continua això? Collons. Però això ja... Lo de Teruel... Ah, sí, pot ser per aquí, sí. Santa Eulàlia, no sé què... Veure... Barraques. Deu ser això, que aquí està en valencià. Sí, i aquí hi ha això... Val, jo crec que pot ser... A veure, queden 40 segons... Pot ser per aquí, això d'aquí. Jo diria que és molt possible que sigui això. De fet, hauríem de tenir... Mira, aquí hi ha la frontera entre País Valencià... Ui, com he saltat. Sembla que aquí hi ha la frontera... Sí, entre País Valencià i Aragó. Que aquí comença Castelló. Sí, som aquí. A veure, on hem sortit ben bé? Ah, clar, però hem sortit més enrere, Ui. Me'n vaig enrere... A veure... Potser una mica més i tot, Que aquí no veig pas això. Una mica més. Me'n vaig per aquí. Toma ja, 26 metres. Puntuació màxima. Ho he trobat, que bé. Bueno, en 2 minuts, més o menys, vaig prou bé de temps si surto en un lloc així. Bar Cafeteria Amanecer. Bar Roser Villabajo. He de dir que això sembla Canàries, pot ser? Però on som? Això sembla Canàries totalment, A veure si qui ho diu. Tota la bandera d'Espanya aquí. Sí, això és Tenerife. Villa de... no sé què. Joder, per què escriure amb aquestes lletres, tio? Que no entenc. Sí, som a Canàries. Ferrobox. Ferreteria Mazo. El tema és... Podrem saber a on de Canàries som? Perdó, o sigui, sí, a Tenerife. Ah, clar, a Tenerife, vale, ja ho he dit, això. Però, i a quin poble de Tenerife? Perquè, a veure, mirem una mica el sol... Vale, no hi ha sol. Corpus Christi, Villa de Mazo. Algo com Mazo, pot ser? A veure, anem a Tenerife. A veure, de moment ho poso aquí. A veure, algo. Hi havia molt núvol, i el núvol sol ser més típic del nord. Ara. Ànims, A veure... No, per aquí no és. Suculum, Tabaiba, Araya... Yaco? No. Cony, que no sé on tinc. M'he perdut. Sembla que diu Mazo, O alguna cosa així. Bueno, vaig mirant per aquí, que aquí hi ha molts pobles. A veure... Sembla que són també bastant amunt, s'ha de dir. Vilaflor, Chimiche, La Sabinita...
Adeje, Fanyabé, Chirche, Chio, Masca... Oh! Érem a la Palma. Clar, era província de Tenerife. Villa de Mazo. Ah, era província de Tenerife, però no era illa de Tenerife. Oh, doncs us he de dir que aquesta illa és brutal, la Palma. I he estat, bueno, sobretot quan era petit, ara fa anys que no hi he anat, però hi havia anat 3 cops en aquesta illa. És brutal aquesta illa, és guapíssima. Bueno, 127 quilòmetres. Ah, això ens ha destrossat una mica, eh? Difícil saber que era la Palma, la illa de la Palma. Via de servei... era més endavant... Quins prats, que hi ha aquí. N301. Amb Pozo Canyada... Això què cony és? N301? Serà fàcil de trobar? No, no? És que crec que hauria d'invertir més temps en buscar... Goita, aquí hi ha 300... 323... Uau, estic anant molt ràpid... Em saltaré coses... N400... N500... Per aquí no és, 330... 330... 320... hauria d'haver buscat més, 234, 500, 400, 320... Quin desastre. He de buscar més. Cony. Què és la carretera que tenim aquí? És que no ho veig. Menys d'un minut. I no em deixa avançar bé això. Què està fent? No estic avançant, no? Ara. Pozo Canyada. És que no sé on és Pozo Canyada, què voleu que us digui? Qui ho sàpiga, doncs molt bé, però jo no. Val, a veure per aquí, però puc intentar saber quina carretera és. Si avanço una mica ràpid... Fuà, no sé què fer, 30 segons. I no veig quin cony de carretera és. Quin desastre. M'he saltat de carretera... Pozondo, CM, Castilla-La Manxa. Pozo Canyada, vale, per aquí. N301, N301. Més amunt, potser. N301... N301 no ho veig, no la trobo. N204... N301. Era... Un segon nou per aquí. Ah, era molt més avall. Oh... Quin desastre, no ho he vist. A veure... Uf, quin lloc també més xungo aquest, Qui ho va parir. Va, me'n vaig cap allà, però no sé cap on hauria d'anar. No en tinc ni idea. Què és aquest lloc? Ara què diu aquí? Fuà, és que no ho veig. Cueva el Pindal? Cueva, diu? No entenc res. Si em puc moure una mica i anar a algun lloc una mica que es vegi més. Bueno, aquest ritme... A veure... Ni idea. On és això? On m'han deixat? Si m'han deixat en un lloc que és impossible de... som a prop del mar, això sí. A veure... com que som a prop del mar... Hosti, aquí, la granja. A veure... Som a prop del mar i el sol ens queda allà. És a dir, si el sud... Sembla que ja és una mica tarda. Si el sud estigués per aquí, el mar ens quedaria a aquesta banda. Podria ser, per exemple, o Múrcia, o València, en plan Alacant, o així, potser. Podria ser Alacant. Ara sí em puc moure una mica ràpid i ja quan em quedin 15 o 20 segons obro el mapa. Fuà, no sé si he tret un bon lloc, per moure'm. Aquí potser tenim informació. A veure aquí. Uah, això són muntanyes nevades? Què coi? Això pot ser Sierra Nevada. I que no m'ho estigui mirant gaire bé i això sigui cap allà a Granada. Cabo de Gata o per ahí, potser, o què? No, Cabo de Gata és... Per aquí, pot ser. No sé per on anar, tio. Sí que em sembla que hauria de ser una mica com per aquí. Hola! Però com m'ho he mirat jo? Clar, és que de que haver vist això... Bueno, no sé com m'ho he mirat. Que tenia el mar... No sé com m'ho he mirat, però fatal aquest, Una per oblidar aquesta, Mare de Déu, me n'he anat a l'altra punta.
Val. Val. Uf, quin poblet. No, per favor. El pitjor que et pot passar quan tens així... No, joder. És quedar-te encallat, que no et deixa avançar, saps? Que el cotxe cap allà ja va fer 180 graus. Però on som? Què és això? Mira un cavallet. A veure, un poblet aquí petit. Avança. Uah, això no encerto ni que em donin aquí... Bueno. Tu papel és important. Diputació de... M'ha semblat intuir Salamanca. Salamanca. Bueno, tenim la província. Ara, d'aquí a trobar el poble... És que el tema és, fins i tot, si trobes el poble, aquí, ves tu i troba el mapa, saps? Que aquí segurament em dirà el poble. Membrive. Ni idea. Però ni idea. De moment ho poso aquí. Si em deixa, sí. M'ha deixat. Però Membrive. És que ni idea, Navas Frías. Membrive. Vecinos. Estic buscant Membrive. 20 segons. Ni idea. Vecinos, no sé què. Això és Ávila. Cantalpino. Fuente la Peña. No sé què. La Tuda. Bermillo. Això és Zamora. Si és que al final tampoc és tant, però... Buah, és que clar, fas zoom i de cop et surten 30.000 pobles. Membrive, tio. 16 quilòmetres? Bueno, dins de tot. Mira, era per aquesta part. Bueno, hem acabat, no? 16.000 punts. A veure, això prou bé. Això, bueno, això molt bé, que l'he clavat. Aquest també bé. Ara, aquest un desastre. Me n'he anat molt. Així que res, ho deixem aquí i a veure si al proper vídeo aconsegueixo superar els 16.000 punts. Apa, fins la propera.